Alcaldia i l'Arboç han tornat a ser els escenaris ideals per mostrar que les principals colles estan a punt per a una de les cites més importants del calendari, la Diada de Sant Fèlix d'aquest divendres. Les expectatives eren molt altes abans de començar, però el resultat final va deixar moments espectaculars. La Colla Vella surt de la dupla del cap de setmana amb motius per estar satisfeta, però també per veure que encara ha de treballar per aconseguir tots els resultats esperats. El Catllà, sortida ambiciosa, amb un 4-9 amb Forra i Pilar, que va tornar a mostrar la batalla habitual, però aquesta vegada sense poder acabar-lo de completar. La gran aposta, a la segona ronda, amb el primer intent de 4-9 sense Forra del curs. Un Castell que va treballar bé fins a la carregada, però que va acabar cedint quan ja sortia al pis de sisens. Van tancar l'actuació amb el 3-9 amb Forra i amb una nova estrena, el Pilar de 8 amb Forra i Manilles, que van descarregar per tancar la millor actuació del curs per als rosats. A l'Arboç, l'objectiu ballenc va tornar a passar pels castells nets, en aquest cas pel 2-8 sense Forra. Els de Manel Urbano el van afrontar a la segona ronda després de completar el 3-9 forrat. Un 2-8 que va arribar segur al moment de l'aleta, amb un control total de la carregada. Segons després, però, una forta fuetada va sentenciar l'estructura. Així les coses, van optar per tancar l'actuació amb el 4-9 i el Pilar de 7 forrats. I si els castells nets van ser els protagonistes rosats, les Manilles ho van ser per part de la jove de Tarragona. Els del Cos del Bou van consolidar el Catllà el pas donat a la gama extra per Sant Magí. Després de completar el 3-9 amb Forra, a la segona ronda van atacar per segona vegada aquest curs el 2-9 amb Forra i Manilles i ho van tornar a fer amb solvència, sobretot gràcies a un gran treball del Forra i les Manilles. Després de completar el també segon 4-9 amb Forra del curs, van doblar l'aposta per intentar el primer Pilar de 8 amb Forra i Manilles des de l'any 2019. Un espadat de 8 que es va mostrar molt sòlid, demostrant la bona evolució pilanera de la colla. I un Pilar de 8 que també va ser el gran protagonista a Lille el dia següent a l'Arboç. Ho va ser per tancar la gran setmana dels tarragonins en 4 games extra descarregats. Abans, però, la diada no va ser tan prolífica com els hauria agradat, descarregant el 3-9 en Forra, però havent d'aparcar el 4-9 forrat, del que van fer un intent desmuntat. Van completar l'actuació amb el 4-8 amb l'agulla i el 2-8 en Forra. I els grans triomfadors del cap de setmana, però, van ser els castellers de Vilafranca. 8 castells de gama extra, 7 d'aquests descarregats, van ser la carta de presentació dels verds a 5 dies de la seva gran diada. El Catllà, però, i després de completar el 2-9 amb Manillat a la primera ronda, es va poder veure la primera caiguda verda de la temporada. Va ser la d'un 5-9 amb Forra, que van haver de treballar des del primer moment i que, quan ja semblava que completarien, va acabar cedint a la sortida de dosos. Tot i la caiguda, 9-8 i Pilar de 8 amb Forra i Manilles per completar la primera gran actuació del cap de setmana. La traca verda va arribar, però, a l'Arboç. El segon 4-9 amb Forra i Agulla del curs va obrir l'exhibició vilafranquina per donar pas al gran objectiu del dia, repetir el 3-10 descarregat a inicis d'agost a Vilanova. Un castell de 10 que van demostrar tornen a tenir del tot controlat, tot i haver de treballar de valent a tots els nivells. I per acabar, van esvair els dubtes del dia anterior amb el 5-9 en Forra i amb un nou Pilar de 8 en Manillat, que va completar un cap de setmana per emmarcar.